Anudal ha rebut el Premi Talent Cambra 2021 en la categoria Indústria, pel desenvolupament de dos nous productes. D'una banda, el suport de mampara anti-Covid que es va desenvolupar durant el confinament del 2020 i fabricat amb recursos interns per donar resposta a les noves necessitats dels clients i de la societat. Es fa la separació, en aquest cas, nosaltres dos podríem estar parlant, tinguéssim aquí una pantalla fixada per aquestes dues peces, no? I un vidre o un metre quilat. Això ha sigut oportú en el seu moment i el mercat, una altra vegada més, ens ho ha acollit amb bona acceptació. La pandèmia ha accelerat la innovació en diversos sectors, entre ells la indústria del país, que ha sabut aplicar nous materials o solucions sempre amb criteris sostenibles. La nostra empresa avui dia porta un mercat innovador i un mercat ampli, tant a Espanya com a tota Europa i països d'Amèrica, amb una fàbrica pròpia a Brasil. D'altra banda, el Premi Talent Cambra entregat a Anudal també ha volgut reconèixer el suport universal per a coberta metàl·lica greca en la instal·lació d'estructures fotovoltaiques. Un suport que permet simplificar la diversitat de suports existents en el mercat i que fa possible perforar una coberta sense risc de goteres i aixecant l'estructura per millorar la ventilació.